Catalunya, preguntar-vos primerament si sortiu satisfets d'aquesta breu reunió que heu tingut i també preguntar-vos si estaríeu disposats a fer concessions, com a Aliança Catalana, en l'hipotètic cas d'una eventual investidura del senyor Carles Puigdemont. Moltes gràcies. Bé, estem agraïts del tracte afable que hem rebut per part del president del Parlament, molt agraïts i satisfets d'haver pogut conversar amb ell de tu a tu. Ha estat una conversa realment molt agradable i bàsicament se'ns ha demanat a veure si estàvem disposats a investir algun dels dos hipotètics candidats. Nosaltres hem set molt francs i de fet ens mantenim fidels als nostres votants en el sentit que nosaltres vam reafirmar-nos en un projecte clarament independentista que apostés per un model d'estat basat en la seguretat, en el control fronterer i en la preservació de la identitat catalana i que per tant no investiríem de cap de les maneres un govern espanyolista i que sí que érem oberts a conversar amb les opcions catalanes però que mai renunciant a aquest nostre projecte de país. Per tant, som oberts a parlar-ne, però el nostre vot no serà de franc. Va vinculat a una sèrie d'admissions per part de la llista que el vulgui per incloure aquest projecte d'estat que defensem.